setmana passada la Rosa Fiol ens acompanyava precisament amb la inauguració del segon congrés d'aturats de majors de 45 anys. Hem de treballar, ara més que mai, plegats, a través de les entitats que representen els empresaris, a través de les entitats que representen els treballadors, els sindicats, a través també de la pròpia administració, sumant esforços i treballar plegats precisament per desenvolupar els nostres territoris perquè siguin atractius, perquè vinguin els que realment generen ocupació i generen riquesa, que són les empreses. Des que vam començar el nostre equip teníem 3 voluntats molt clares i així ho hem fet. La voluntat d'escoltar a tothom qui ens ve a explicar quina és la problemàtica que tenen, la voluntat de diàleg, perquè no és el mateix escoltar que tenir diàleg, i el diàleg ho hem fet amb trobades ja amb pràcticament tots els agents econòmics representatius a Catalunya i totes les entitats representatives tant en el sector de treball com en el sector d'afers socials, i també, com no podia ser d'altra manera, la voluntat de plena col·laboració, perquè podem discrepar en les maneres de veure els temes, però tenim molt clar que hem de tirar tots junts i que l'única manera d'avançar és amb aquesta xarxa que dintre de la discrepància és on podem trobar solucions. Qualsevol persona de la ciutadania, si li demanem què volem, tots parlem d'una societat pròspera. Una societat pròspera és aquella que té un bon nivell de vida, que la gent pot viure dignament, és aquella que lluita contra la pobresa, però també és aquella que és capaç de proveir d'ensenyament, de sanitat, de suport a la dependència, de garantir el dret a l'habitatge i de fer polítiques que siguin homologables a les que hi ha a altres països d'Europa. La prosperitat es fonamenta també en l'existència d'empreses innovadores i productives, tant les grans com les mitjanes com les petites. Totes són importants a l'hora de crear riquesa. Podem debatre quin és el grau de regulació en què han de ser sotmeses les activitats de les empreses. Podem debatre quina és la governança, però el que ningú dubta, i tots n'estem segurs, és que la prosperitat col·lectiva depèn de les empreses i depèn del vigor que tenen aquestes empreses.